Senzillament espectacular. Apropar-me a Montserrat sempre em produeix un calfred a l'esquena. I pensar que Sant Ignasi va poder veure el mateix que estic veient jo... Abans de parlar amb el pare Ignasi Foses, decideixo donar un vol i entrar abans que res a veure la verge. La nostra moreneta ens mira piadosa des de les alçades. No me n'aniré d'aquí sense passar pel museu, un dels més importants del Bages, i tampoc marxaré sense un record. Ara sí, vaig a parlar amb el pare Ignasi Foses, que vull que m'expliqui coses de Sant Ignasi. Podríem dir que Montserrat és un enclavament clau per la vida de Sant Ignasi? Sí, Montserrat és un enclau fonamental en la vida de Sant Ignasi. De fet, ell mateix, a l'autobiografia que va dictar quan ja era gran, ho explica molt clarament. Montserrat és un santuari de la Mare de Déu i un monestir benedictí on Sant Ignasi, d'alguna manera, formalitza la seva conversió exteriorment, canviant-se de vestits, confessant-se, deixant la seva espasa, fent d'alguna manera un gest extern del compromís de la vida nova que començava. Podem trobar dintre del santuari algun element del pas de Sant Ignasi? Sí, de fet n'hi ha dos, que són dos elements que Sant Ignasi va veure realment i altres que han canviat amb el temps. Els dos que va veure Sant Ignasi són en primer lloc la muntanya, que és la que és, la mateixa, i l'altra és la imatge de la Mare de Déu. Després hi ha altres elements que han variat amb el temps perquè han canviat de lloc. Tenim la portalada, la porta, diríem, de pedra de l'església del segle XII, que és on Sant Ignasi va entrar, i tenim el lloc on hi havia l'altar, i per tant l'absis d'aquella església, que també està assenyalat i al costat hi ha una estàtua de Sant Ignasi, recordant aquesta vella del 24 al 25 de març del 1522. Se sap com van ser els dies que Sant Ignasi va passar a Montserrat? Ell havia comprat un vestit de sac per canviar-se pels vestits que duia. Quan Sant Ignasi li va donar els seus vestits a un pobre, en aquell pobre, d'entrada no li va fer un gran favor. I aquell pobre, al cap d'una estona, veure'l amb els vestits del cavallero, la gent es van pensar que els havia robat. Doncs moltes gràcies, pare Ignasi, per l'acollida. Realment ha estat molt bé aquesta nit dormint a les cel·les. Ara aniré fent via cap a Manresa, que és l'última etapa. I abans de marxar, tan sols li volia demanar si dels pelegrins totals que passen per Montserrat, quants són els que fan el camí ignasià? De fet, de pelegrins ignasians fa molts anys que en venen, perquè hi ha grups d'aquí que fan cada any la vetlla el mes de març, però certament que des de la posada en marxa del camí ignasià doncs hi ha un crescendo de pelegrins. Montserrat va ser important per Sant Ignasi, i Sant Ignasi va ser important per a Montserrat. És l'última parada que faig fins a arribar a Manresa, on la figura del sant té molt i molt pes. Abans d'entrar a la ciutat, però, necessito gaudir d'un dels paisatges més espectaculars del Bages. La ruta ignasiana passa pels termes municipals de Marganell, Castellvell i Castellgalí. És en aquest últim on agafem el camí romà. Segueixo el meu camí fent via cap a Manresa.
Acabo la Torre Santa Caterina, o la imatge que em deixa de Manresa és simplement de pel·lícula.